Soc investigadora predoctoral en Ciència i Tecnologia dels Aliments i faig la meva recerca entre Agrotècnia i la Universitat de Lleida. Soc estudiant de doctorat a l'Institut Català d'Investigació Química de Tarragona. Soc microbiòloga de formació i actualment faig feina a l'Institut Català de Recerca de l'Aigua. Soy una física de partículas experimental y estoy aquí en mi oficina del IFAI. Vaig estudiar bioquímica i ara som a l'IRB de Barcelona fent un doctorat en càncer de mama metastàtic. Soc investigadora en formació al Centre d'Estudis Demogràfics. Vaig decidir fer-me científica perquè la curiositat sempre ha marcat la meva vida. Estic investigant nous materials orgànics per la seva aplicació en cel·les solars. Jo vaig entrar en aquest món perquè m'encantaven les ciències i tenia curiositat per saber com funciona tot el món que ens envolta. M'agrada pensar que allò que faig un dia retornarà a la societat. Penso que des del coneixement és una manera de contribuir a un món millor. Lo que más me encanta de ser física de partículas hoy es que puede que en cualquier momento aparezca un descubrimiento de una nueva partícula y eso establezca un antes y un después en nuestro entendimiento. Qualsevol al·lot o nina que vulgui estudiar matemàtiques, biomedicina, el que sigui, tot relacionat amb ciències, jo les animaria. La participació de les dones en la recerca social és fonamental. No us infravaloreu. Sou capaces encara que dubteu, sou valioses encara que tingueu por i teniu tot el dret del món de formar part de la ciència. Us animo moltíssim a que entreu al món de la investigació. Olvidarse del miedo, olvidarse de lo que piensen los demás. Ustedes quiéranse a sí mismas, confíen en sí mismas. El canvi es va construint pas a pas. Necessitem passió, talent i mirades diverses. Moltíssimes ganes d'aprendre i motivació. I res, que ho necessitam a totes.